Per fora de què? Foc, foc. Hòstia, ha estat guapa aquesta, al final. Hem començat com una puta merda, però quan hem unit els nostres penes... Units els nostres peres. Estàs ja a l'escriptori? Caranxoes. Willy? Ara sí. És crec el de les pedres, aquell de la muntanya caiguda. El dels caranxoes. Els que hi ha... Aquell on més avions hem fet servir, Lluís. On hi ha aquells bucaques de... Vale, estic amb els aliats, amb els italians. Canons. És hora de parlar italià, doncs. Soli caranxo... Hòstia, no, que m'he equivocat. Carregant-ho partida, fico aquí. Caranxovis. Ah, vale, és el típic, vale. Un avió que no se conduï. Ja vinc amb tu, va. És que no se conduï, Willy. Madre mía, tío! Déu meu! I això al revés, tio. Puja! I això al revés. Ui! És que això no frena, tio, això no gira. Tens que frenar per girar. No. Que sí. Sí. Però si frenes molt et caus, No, ja. Hemos tomado el Willy. objetivo. Ja puja! Willy, agafa el mando tu, A la 3, 1, 2, ja. I tu? I tu què? Jo me voy. Que porc, tio! Que tens avisat, saps? He mort. Hòstia. Vale, veniu amb mi, que estem ara Que saltant... no puc disparar! Tio, odio gent que la puc curar i no s'espera. Oh, pensava que amb la música ho aconseguiria, tio. Però, tio, què esteu fent? O sigui, surts del túnel i surts de tot. És que m'he tornat boig amb l'harmònica, tio. No puc, jo no puc. Oh, avió, Lluís, Sí, avió! l'has pillat, tu? No, agafa-la tu. Pillo jo. Vinga, som-hi! Nosaltres sí que som l'esquadró suïcides. I l'altre. I tu l'altre, tio! Vinga, Willy, vamos! Ai, no! Vale, sí. Vale, tinc granades, tinc granades. Ui, bona. Hola! Vale, aquí no estan. Com és? Alguna data, amb l'avió? És molt xungo disparar i tocar l'harmònica, ja t'ho dic ara. Ens han matxacat, Guillem. També m'he equivocat, un altre Hay cop. de centinela Bum. cerca de tu posición. He mort. Joder, tio. No puc! Hem de costar. No podia, Macho, tio. tio. No sé què s'ha parat. A veure, m'estic esperant, a veure. Ah, ja rasca-te. Ja en tinc. Merda, tio. Just quan ho has dit he clicat. Willy, estan aquí, Per això, suport. On són? Hola, collons. Però on? Però aquí n'hi havia un, està mort. Vamos, t'he pelat un, primo! Hola, estava dalt, l'ha saltat, el fill de puta. És dins de casa, Lluís. El veig. El veig, però l'he perdut de vista. Estava a l'esquerra. Està mort. Me cago. Una moto, Willy, una moto. Vine. Una mot, Hemos perdido el objetivo. una B. moti. Vaya merda pista. Esta peña fliparan, Andiamo con la Yamaha, la Ducati. Cap a Charlie. Cap a la del Ducati. Mare de Déu, com costa de controlar això? Hemos tomado el objetivo No ho havia Z. fotat mai. Granadi. Kamikaze, Willy! Salta! ¡Ay, no! La granada, cabrón. Estàs viu? Hola, pues si està... Les estan pelant, tio. Oh, n'hi han 3, tio. Joder, tu jo que pensava que els mataríem, Sí, sí. Ho he vist claríssim, tio. Quan et parin amb el mig, que es matin els dos. Veig a vehicles, tinc a vehicles a la vista. Sí, te'ls he marcat jo. Aquí sota en tens un, Lluís. Ah, que el toco? Oh! Puta, tio, com és que no l'he tocat? Jo estic disparant.
A darrere en tens un altre, Lluís, ojo, passa per sota la carretera. T'acabo de salvar el cul, et venia un tio directe. Jo sé que estàs allà, tio, estic tranquil. Sí, tens fe. Va, estic marejant. No em podré salvar. Fills de puta, no l'he pogut rebentar amb tot, Aquest tio que s'ha controlat l'avió, no cobra. Li pots fotre? Jo no puc, ja m'he quedat sense bala. Merda! Què t'ha matat? El tanque ligero. Qui té l'avió? Qui té l'avió? Me cago en dena. Jo no. Entrar i morir. No, no grai, He mort. Hi ha un tio amb escopeta i sí que és, tio, però mata-lo un tret. Jo en escopeta, con lo que ve, con lo que peta. Oh, He matat a dos? Estan tots a Bravo, bravo, bravísimo. Oh, oh. Andiamo. Toma headshot, uf. Què hi ha aquí dins, tio? No sé, tio, està liando que flipes. Són gays. Però obriu la porta! Ui. Estic indignat, saps? Obriu la porta, collons! No trobo... No, no el trobo. Anava jo a obrir-la. No! Veus, ja se me'n va, tio. Hòstia, però vinc. Oh, puta. Curació, algú té curació? Ojo, no! Un bombardieri. Bombardieri enemici. O sigui, ara no Vale, m'ho Guillem, vaig amb tu. Estic Mort. fent com a puto cul, tio. Està fent llàstima, Home, no. Patètics. Merda, Guillem, està ple de snipers. Guillem. Mort. L'he tocat, tio, l'he tocat al cap i només li he tret 15 de vida, tio. Mentida. I es veia com l'he tocat al cap. Mentida. Willy, a Bravo! Se l'ha menjat! Has sigut tu, no? Sí, sí. Hemos perdido el He vist fer una acrobàcia a l'aire. És un tanc que llença... Que l'he cedit dos? Oh, no! Guillem, vaig amb tu, Veniu amb mi, ràpid. Torretazo, saps? Que asco, Helio. Mare de Déu, és tot terreny, això. Saps que les erugues del tanc ho va inventar un granger? Un? Un granger. Ah, sí? Sí. A dalt, a la dreta! Ai, ai. No sé qui l'ha matat, o si l'he tocat. No, No és res. no l'he matat. És que com estic molt a baix... Granades, ens tiren granades! Anda, tio. O sigui, se l'ha menjat. Baixeu. Ja? Sí. Per sota, per sota! Que cabrona, ens fots enmig del merder i li baixeu. No, ho he fet. He de conduir jo, està vist, Aviam, tio, estan tots apuntant aquí. Què voleu que faci? He de conduir jo. Marxar d'aquí, amb el tanc, o no anar-hi. Marc, N'hi ha un aquí dalt, Guillem, al tanto. T'he vist, cabró. Guillem, hi ha un aquí dalt, un mèdico. Ja. Jo vaig per l'esquerra. Toma, mort. Toma, un altre. Ui, que guarro, era meu, tio. Anem a dins. Cap a dins, Vinga, Willy, faltes tu. Està allà, Guillem, ojo! Oh, he llançat la granada dins! Willy, cura'm! Obre la porta, Willy. No, si estem a l'altre costat. Si estic amb el Willy, jo. Joder,
Que cabrons, m'heu deixat tirat. T'he dit, Hemos anem a dir... perdido el objetivo. Però si he anat a dins. Pues no sé per quina porta. I moro, tio. I si perdem Bravo es posa nerviós a la gala. Avanti, Una conquistiamo millor. l'obiettivo! Buah, ja està, eh? Ja està, hem guanyat. Anem els 3 junts i hem guanyat. Mira, que no quedi la puta taulada, eh? Mira, mira, d'aquí a la B. Pum. Està allà davant, el veieu? Aquí davant. Marca'l i deixa'm apuntar, perquè no... Qui està a l'esquerra? Jo. Doncs Guillem. No, ha anat avall. Allà n'hi ha. Hemos perdido el objetivo, Charlie. Hi ha un tanc. Ja està Que dispareu al tanc, per l'amor de Déu. Ja, estic... patat. Em reparo, jo em reparo. Entro, eh? Sí. No tinc arma, no tinc carregat. Toma! Tio! Salteu! Qui dics? Està viu el tanc. Per què baixes? Pensava que moríem. Si ja està, si els dos hem carregat. Aquí dins hi havia 2 o 3 tios. Allà davant, nois, a davant. A davant, que entren. Cureu-lo, toma, mort. L'estic curant jo. Marca'l si pots. Occhio! Un non medico morto. nemico! Jo ja l'he matat. Ai. Voldran venir per darrere, eh? Hemos tomado el objetivo, Charlie. Somos tanqueros, no. Estan a darrere, crec. Surto Sí. i torno a entrar. Corri! Maniobra desigual. Reparo. No! Tira enrere, a l'esquerra. Estan des de la dreta, perdó. A la dreta n'hi ha, hòstia. Tu matar, joder. Ara, Para. Ara, coño. Tira enrere. els veieu allà, a Eco? Jo no puc disparar. Sí, ja, merda, he fallat. Vinga, eh? No els veig bé ara, no els veig. Hemos perdido el objetivo, Charlie. No moren, tio, what the fuck. Alcanzado, veu. Estan a la trinxera. Que no puc apuntar bé, tio. Em poso aquí dalt, així podràs apuntar. M'estic ficant nerviós. Em reparo. Mira'ls! Aquí a la dreta, nois, a la dreta! I no mor, no mor. Què No, passa? ja n'hi ha un. He perdut Ja el n'hi ha un. control. Ara, mort. Estem cardats, eh? Baixeu! Bueno, mal, no. Ah! He mort. L'he matat, el fill de puta aquell. Fill de puta... Ja l'he vist, on està. Estic reparant el tanc. Lol. Oh, me l'ha empatat. Crec que el... Ajupa't, Willy, ajupa't, no pugis! Hi ha la torreta aquí que ens està mirant, m'ha pillat. Aguanteu un moment. Que èpic, tio. Estic amb vosaltres. Mira, la torreta. Podeu avançar, no mira la torreta. Ja, mort. Entrem cap a dins, eh? Veniu? No mort. Sempre bé. Vamos! Mort. Bona! Just quan carregava jo. No hi ha tio a la torreta, no. L'esquena, tio. Willy, on estaves, tu? Estic a fora, tio, matant. Merda, tio, el carregador! Han entrat per on estava. Clar, tio, hòstia, una davant i una darrere, tio, ja ho teníem. Agafa tant. Cabrón.
Lluís, a dalt! M'ha matat. T'he salvat el cul. Ah. Què m'has salvat? Revís. Croqueta, croqueta, croqueta. Aquí. Andiamo. Jo primer. Vinga, va. Jo tinc escopeta, però bueno. Granadi. Estan pillant eco, Jo... Dios, hi ha 2 tancs! A Eco hi ha 2 tancs? Sí. Anem a fotre'ls. Tio, jo vaig mèdico, tio. Entro a la torreta i ens donen punts, no sé per què, però bueno. Merda. El gran està molt ferit, Lluís. Ai. Ai, he fallat, tio. Andiamo. Buongiorno. Estamos perdiendo. Entro al búnquer, algú entra amb mi? Oh, no, m'han dado. Espera, tio. Estava seguint i hem fet una... Pom! Headshot. Merda, m'he girat un moment, tio. Hi ha un cabron a Eco, Willy, dispara'l! On està? No veig. Aquí davant, a davant! No veig la cançó de la casa només. Tira endavant. A esquerra, està a l'esquerra. Ai. Merda, he fallat! Rebenteu-lo! Ha baixat! No el veig, tio. Dispara! Vale, l'he xafat. L'he atropellat. Que burro, tio. Atropillat. Veig la vida. A veure, anem a per Delta o què? Tutti troppi. Com ho veieu? Hemos tomado el objetivo alfa. Me estoy volviendo loco. I aquest foc d'aquí, què passa? Que gran, no vinc coloso. Sí, igual m'has igualat, tot el rato. Pues es que no te da. Això no tira, Estan allà, els veig. Doncs saltarem per aquí o ens entenem? No. O sigui, no ho sé. Jo crec que... No, sí que no. Eso. Calla. Vinga. No puedo votar. Madre mía, ¿qué te hace? Ara sí que l'he liat, Hemos perdido el objetivo Charlie. Pues estoy enrere. A dalt, Willy! No veig res. No veig res, tio. M'esteu follant la ment. Allà. A dalt, Willy! Oi! No, estic disparant, però joder. Haurem de baixar? Està mort. Surt d'aquí, No em puc moure! Ai, moltes granades! Baixem! Uah, n'hi han com 8 o 9. Madre mía, tío, per explicar aquests llocs d'aquí així, tio. Madre mía, tio, per explicar aquests llocs d'aquí així, tio. Mira que hi ha muntanya, que s'ha de parir amb els Per camins. taponar la sortida, tio. Imagina't si l'hem taponat, que han sortit tots per darrere. Hòstia puta, tio. Tinc un avió, Lluís. Vinga, va. És un bombarder. Sí. Encara no puc aparèixer amb tu. Merda! Joder, passaves per alfa i he clicat a alfa. Hòstia! Estic amb tu. Willy, estic amb tu, Ta. Oh! Gangnam Style. Op. ¡Vamos! Victoria. Estic fent la cançó de Victòria de Battlefield.